Quan passejo per aquests camps d'oliveres i veig aquestes antigues cabanes abandonades que pertanyien als pastors, que pertanyien a tots aquells pagesos per deixar els estris, sempre penso en Gauguin. A Gauguin això li hagués agradat molt. Gauguin buscava això, buscava l'autenticitat. Amb un discurs, vulguis o no, molt urbà, va marxar de París perquè odiava aquesta vida civilitzada, corrupta i manipulada, a la recerca de la vida al camp, que segons ell era molt més innocent. Els mestres són els arbres, els ocells, el vent, i les persones són molt més bones en estat salvatge. Tot això i més a la meva masterclass sobre Gauguin. Us espero.